contacte amb el pit de Caoll. I ja, quan ho tinguem tot una miqueta vestidet. Una sola nit primer. La setmana que ve quan la Lliga cap a la Lliga a veure si podem. Bé, un cop hem donat pas a l'exèrcit català, començarem l'acte polític a posar les goletes. Gràcies. Ahir també vam tractar la confrontació política entre els empleados de la planta fiscal i l'empresa de Catalunya d'Espanya, ja que creiem que la independència de Catalunya com a única solució possible.